Bé, molt bona tarda, vespre. Primer de tot, donar-los a tots la més cordial benvinguda en aquest 27 de novembre en un espai tan acollidor, tan singular, tan emblemàtic, de Can Garrotxí, de casa nostra, com el Mas Les Comelles, de Jonetes a la Vall d'en Bas. En la celebració del segon Premi Turisme Garrotxa, precisament dos anys després d'haver lliurat i institucionalitzat aquest premi, d'haver-lo lliurat en aquest cas a tot un referent del turisme a casa nostra com Josep Maria Prats, i que són uns premis que cada dos anys distingeixen algú que de manera individual o col·lectiva prestigia, difon, promociona arreu de la nostra comarca i també a fora a través de la seva obra gastronòmica, social, acadèmica, empresarial, esportiva, arquitectònica, cultural, doncs els valors de casa nostra, i ens ajuda també doncs, a fer-la més coneguda. Abans de res, un agraïment molt especial també a l'alcalde de la Vall d'en Bas, senyor Lluís Amat, per l'acolliment, el suport que rep Turisme Garrotxa per part de la Generalitat de Catalunya i de la Diputació de Girona, que fan possible aquest acte i també altres activitats organitzades des del mateix ENS. Tot plegat en un any tan especial per al turisme, però també per la cultura, com és el seu maridatge, la seva fusió, per donar qualitat i atractivitat a aquells que d'aquí i de fora ens visiten. Per tant, qui millor per parlar de turisme cultural que la persona que durant 5 anys ha dirigit el Museu Picasso i que des del 2012 està al capdavant del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Cedeixo la paraula perquè ens parli de la vinculació, en aquest cas, entre cultura i turisme a la nostra societat, el senyor Pepe Serra. Moltes gràcies i molt bona tarda a tothom. Jo en realitat parlaré de museus, però ja procuraré que s'assembli al títol que han anunciat. Escolteu, jo estic encantat d'estar aquí. No us veig del tot bé, però intentaré mirar-vos tot el que pugui. Primer, agrair a Turisme de la Garrotxa que m'hagin convidat. Estic molt content. Nosaltres som Museu Nacional, i Museu Nacional vol dir que encara que físicament les parets del museu estan a Barcelona, el museu es desplega a tot el país. Ara parlava amb la Montse, la directora que està per allà. Ahir vam fer una gran plenària a Sabadell de tots els museus d'art del país i ens passem el dia voltant. Per tant, venir per mi això ja era un motiu especial. I la segona, que jo modestament, que no tinc res a veure amb els premis, m'adhereixo solidàriament en el premi enèsim que rep a l'estudi RCR, que és més que merescut. Tothom parla del Pritzker, però hi ha una llista de premis immensa d'un equip de persones que m'ha interessat molt. Després m'hi referiré, m'ho he apuntat per aquí, perquè jo mai em faig notes per parlar, però això sí que m'ho he apuntat, que tenen a la web una fundació, es diu Bunca, que parla de potenciar la dimensió social de l'arquitectura, el paisatge i de les arts en general. I això m'ha semblat, ja m'heu generat un entusiasme immens, perquè nosaltres ens dediquem a lo mateix, que és a veure aquesta dimensió social si l'aconseguim. Jo crec que, no sé què va, vam coincidir en alguna qüestió de la Generalitat i turisme amb algú de Turisme de Garrotxa, que els va agradar el que vaig dir. Els he confessat que no me'n recordo què vaig dir, però a ells els va agradar molt. Llavors em van dir, per què no vens a dir-ho? Però jo no puc dir el mateix perquè ni me'n recordo ni vull repetir-ho. Però sí que m'interessa molt. Jo crec que, com que estem en un acte celebratiu, i a més és un acte distès, jo més que clavar-vos una pallissa sobre teoria o sobre una cosa, intentaré dir algunes idees potser més provocadores o que puguin almenys provocar algun tipus de reflexió o de resposta per part vostra. Sobre els museus, jo crec que en general sobre l'oportunitat que tenim des de, no sé, des del món cultural en el moment social i en el moment que vivim. No? Els museus, jo crec que és una cosa que es pot estendre a altres equipaments culturals, però els museus moderns, com els entenem, neixen a la Il·lustració. Neixen quasi tots fa 200, 300 anys, amb una idea molt simple, que és conservar les coses, conservar el patrimoni, conservar unes coses que tots estem d'acord que són molt valuoses per a les futures generacions. Conservar-les, classificar-les, identificar-les i publicar-les. Això que durant molt temps ha sigut la missió dels museus, ara no serveix. Ara és segurament una obligació legal, només faltaria, hem de conservar, només faltaria que no conservéssim les obres d'art que tenim i no les conservéssim bé, només faltaria que no les investiguéssim i no les documentéssim, i només faltaria que no les féssim accessibles, però no n'hi ha prou. Llavors, perquè s'entengui això, jo sempre dic que en els alumnes a la universitat, els museus han canviat més en els últims 15 anys que en els últims 300.
i estem en un procés enorme, immens, de transformació, de canvi. Com ho està quasi tothom, que és l'altra cosa interessant. Jo sempre dic ara que qui no assumeixi que està en un procés de canvi molt fort té un problema molt gran, que és no donar-se en compte. És a dir, jo crec que és un moment molt fort des d'aquest punt de vista i crec que hi ha una crisi que ens dona una gran oportunitat i que té a veure amb el turisme. Al final, portem un temps parlant del turisme com si fossin uns altres, i clar, el turisme som nosaltres. Tots els que esteu aquí sou turistes, principalment. És el negoci que mou més gent del món, molt més que els moviments migratoris, amb tots els problemes que ocasiona. El turisme en mou moltíssim més, i per tant la condició de turista és una condició que tenim tots. Potser l'exercim més quan som fora de casa que quan som a casa, però és evident. I en aquest sentit, aquest turisme cultural o de qualitat, o aquest turisme que intenta posar en valor les qüestions de valor afegit dels llocs, i parlar del turisme com una oportunitat, com un punt de trobada, com un punt de diàleg, com un punt d'intercanvi de coneixements, doncs jo crec que és una opció molt bona. En el cas dels museus, avui en dia ens agrada parlar dels museus d'una altra manera. Ja no som el contenidor de coses boniques, ja no som els experts que estem en un edifici que en sabem molt i el públic no en sap, i amb una visió, deixeu-me dir, paternalista, no? La gent ve al museu callada, en silenci, el museu ha establert un discurs i els que venen callats tots escolten aquest discurs, que és la veritat, perquè ho han dit els experts del museu. Això s'ha acabat i els del museu estem molt contents que s'hagi acabat. No tots, Ara, algun col·lega meu protestaria. També tenim una mena de vella guàrdia que defensa les essències de l'acadèmia. Nosaltres creiem que el museu ja no és això, que el museu és una plaça, que el museu és un espai públic, que el museu és un lloc per discutir, un lloc per debatre, un lloc per dialogar, és un lloc per participar. Llavors, a nosaltres no ens agrada parlar de consumidors, sinó que els nostres visitants són participants. I llavors, afortunadament, tots vosaltres podeu generar contingut, el podeu editar, el podeu comparar, el podeu contrastar, i per tant, tota la gent que ve al museu té preguntes pròpies que fer-se a si mateix, té interessos propis, té emocions pròpies, té vincles propis, i el museu ja no pot imposar aquest únic relat en el públic. També hem descobert una altra cosa, que també crec que la gent de turisme té molt clara, que és que era mentida que hi havia un públic. Ens hem passat 30 anys, els de la cultura menys, parlant del públic. No existeix el públic. El públic és un milió de minories. I agafar un museu i dir, mireu, aquí hi ha una col·lecció, ordenar-la alfabèticament, cronològicament, per artistes, i demanar en aquest públic, que són milions de persones diferents, amb interessos diferents, sensibilitats diferents, religions diferents, condicions sexuals diferents, el que vulgueu diferent, demanar-li que tots en fila passin per aquest ordre alfabètic, vegin el mateix i a sobre tornin, jo crec que era demanar molt. Jo sempre faig broma amb els del museu que hem tingut sort que no hi havia gent fora protestant o queixant-se de què hem fet amb els serveis, amb els museus públics. Llavors, jo crec que hem de ser una mica crítics i al mateix temps fer aquest canvi. Llavors jo crec que el món a fora ha canviat moltíssim, totes les variables que vulgueu, què vol dir treballar, com es treballa, a quina hora, de quina manera, com es comunica la gent entre si, els formats de relació entre la gent. Els museus encara parlem de famílies, adults, joves, ja em direu que és una família, ja em direu que és un adult, ja em direu que és un jove. Tot això ha quedat una mica obsolet i el museu ha de fer un gran esforç de canvi per ser un lloc, insisteixo, socialment molt més legitimat. Jo sempre poso d'exemple les biblioteques. Si penseu, almenys, això en el món, jo crec que el país ha funcionat molt bé, però inclús, per exemple, a Barcelona és un exemple molt clar, el desplegament de les biblioteques ha aconseguit un arrelament social que ja voldríem tenir els museus. Proveu de tancar una petita biblioteca en un barri, una biblioteca de 10 cadires, i els veïns us tallaran al carrer. Hauríem d'aconseguir els directors de museus que quan algú tanqui un museu o el museu perdi serveis, els veïns se sentin afectats. Aquesta posició de centralitat social, de legitimitat, requereix un altre plantejament. Llavors, nosaltres ara ens agrada parlar del museu com un lloc on arribes amb preguntes i surts amb més preguntes. És un museu que no dona respostes, que no és prescriptor. I inclús ens agrada una idea encara més maca, que és que com que ja no tenim el monopoli del contingut, no, penseu en el Museu Nacional, la millor col·lecció de pintura romànica del món. No som els únics que estudiem això, no som els únics que parlem sobre això, no som els únics que tenim una visió sobre això. A poc, si podem, inclús ens agrada retirar-nos. Llavors el museu, en lloc de ser un lloc que prescriu, un lloc que dicta, un lloc que dona un cert lliçó, és un lloc que connecta gent. I el museu es retira i la gent que es troba en el museu parla entre si, dialoga entre si, és un lloc per la barreja, per exemple, de les classes socials, per la barreja dels punts de vista, és un lloc ideal des d'aquest punt de vista. I aquí jo crec que
juntant-ho amb el turisme, i això és el que passava el dia que ens vam trobar amb els companys de Turisme a la Garrotxa, és que en el moment que vivim, és veritat que el nostre país viu uns anys d'una conflictivitat i d'una turbulència política enorme, però creieu-me, jo ara fa una setmana estava a San Francisco, i estava a Sabadell, avui estic a Olot, i demà me'n vaig a Viena. Però a tot arreu hi ha la mateixa turbulència. Nosaltres tenim un procés nacional, a Anglaterra en tenen un molt més complicat, que és el Brexit, als Estats Units en tenen un que no se sap com es diu Trump, però és indefinible, està entre la idiotesa i alguna altra cosa, però els països alemanys, la ultradreta, la tenen a la porta del museu. És a dir, hi ha un moment enorme de gran complexitat, jo crec que la paraula bona és la complexitat, contra complexitat un museu no pot ser una cosa simple, estàtica, que té una col·lecció quieta i que fa uns programes, contra complexitat, més complexitat. I els museus ens hem de tornar complexes en el bon sentit de la paraula, tenir tantes possibilitats com sigui possible oferir, facilitar eines de que l'experiència en el museu sigui de valor afegit. A lo millor hem de deixar de fer aquests rànquings de visitants, jo en tinc 800.000, tu en tens 400.000, i mirar no sols qui entra i qui surt, sinó què passa entre qui entren i surten del museu. No? I si tornen, ens interessa molt més, a mi m'agrada molt, això ho fan servir molt els anglosaxons, que diuen museums of influence, un museu que està relacionat amb el seu entorn. Jo crec que seria una variable, per exemple, de mesura de l'èxit d'un museu, quin grau de relació té amb el seu entorn. No? En aquest sentit, el procés de canvi aquest és molt dur, és, si voleu, difícil, però és una gran oportunitat per nosaltres. Jo poso sempre d'exemple aquests anys, sabeu com està el país, sabeu com han anat els pressupostos de cultura, alguns ho saben més que uns altres. El museu ha doblat visitants. El Museu Nacional ha passat de 400 a quasi un milió de visitants en 5 anys, amb el pressupost més baix de la seva història. Però té a veure amb, amb aquest forçament de diàleg, amb aquesta manera de presentar les col·leccions diferent, que és prescindir de les categories, prescindir els museus d'art, no són museus d'història de l'art. La història de l'art és una part de la nostra feina, és una acadèmia, sempre poso també el mateix exemple, demà inaugurem un congrés internacional de monedes al museu, i venen 100 persones de tot el món. Això es publica un llibre que té normalment entre 300-600 lectors. Al museu entren un milió de persones. Doncs hem de saber tractar l'acadèmia, la part científica, i hem de saber que ara el museu pot fer moltes coses alhora. I pot ser un referent des del punt de vista del coneixement i de les idees i de la investigació, però pot ser moltes altres coses. Pot ser un constructor de comunitat, pot ser un empoderador. Hi ha un exemple molt bonic que és amb les comunitats de nouvinguts que convidem al museu. Hi ha una gran resistència, no? Se'n senten implicats, els hi costa, no acaben d'entendre que hi ha, tenen aquesta sensació de jo no en sé. Al final els convidem al museu només a que s'hi reuneixin, els hi cedim un espai com aquest perquè facin les reunions de la seva associació. Però la tercera vegada que fan la reunió hi ha algú que diu, home, ja que estem aquí, doncs fem una volta i mirem, què. I es produeix al final un mecanisme que és purament d'integració, perquè entrar en un edifici com aquell, immens, públic, que surt a la televisió, que passen coses, és un mecanisme per aquesta comunitat, per exemple, que és equatoriana, d'integrar-se en la relació. I llavors, moltes coses que fora el museu hem vist que és un conflicte, i conflicte fort, en el museu pot ser una trobada de punts de vista, però mai és entre enemics. Inclús amb el, si penseu, un Museu Nacional d'Art de Catalunya, que és el que som nosaltres, tenim un consorci que té la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona i l'Estat espanyol, el mateix consorci. Fem 4 reunions l'any, us les estalvio. En el museu no hi ha hagut cap mena de conflicte, al revés, hi ha hagut uns debats enormes sobre això, sobre gènere, sobre nouvinguts, sobre immigració. És a dir, que crec que hi ha una gran oportunitat, i en aquest sentit el turisme, que a vegades tenim aquesta versió simplificada, no? Ara en el país no passa tant, però a Barcelona creieu-me que hi ha un debat molt encallat amb una visió paranoica. El turisme ho destrossa tot, el turisme ho trinxa tot, el turisme ens fa tots iguals, i una visió massa utilitarista, que és això és diner, això és diner, això és diner, endavant com sigui. Entre aquestes dues hi ha un equilibri, que és aquesta oportunitat que us dic, que és la trobada entre punts de vista de gent que ve de fora, entre punts de vista de gent que pot aportar visions diferents, i els locals, que a més els nostres locals ja no són només locals. La ciutat de Barcelona depèn del barri, però en el barri on nosaltres estem hi ha un 27% de gent que són locals, però que no han nascut en la nostra ciutat. Per tant, al voltant del museu hem identificat una setantena d'idiomes diferents. Això és riquesa pura, i ens interessa molt. Llavors, què estem fent als museus? Estem fent aquest esforç enorme d'explicar això, que ja no som un contenidor,
que ja no som un lloc que guardem unes coses estupendes on la gent que ve ha d'estar en silenci escoltant una sola cosa, que a més pretensiosament nosaltres hem decidit en un despatx, ens hem fet una pregunta i hem pensat que us interessaria a tots. Això és que si ho penseu francament, a més de paternalista, és molt pretensiós. I el que hem de fer és escoltar. I quan hem escoltat hem vist que clar, tothom té punts de vista propis, tothom té preguntes pròpies, tothom té moltes coses interessants a dir i a oferir en el museu. De manera que, per exemple, aquest any hem aconseguit que el 30% de les coses que fa el museu no les hagi programat el museu, les ha programat un tercer. I aquest tercer fa servir el museu per unes finalitats que li són pròpies i, a més, quan acaba, ens ofereix un resultat que pel museu és utilíssim, perquè també ens dona una mirada nova que podem oferir a altres. Aquesta transformació enorme, una manera de resumir-la és la dimensió social. Quan des del vostre despatx parleu d'afavorir la dimensió social de l'arquitectura, les arts en general, és exactament això. Ara hi ha un exemple riquíssim, no sé si Montse tu has vingut al curs, que ja ha sigut la culminació, alguns ho haureu llegit en premsa perquè el vam convidar fa poc i ha tingut molt ressò. Això està funcionant molt bé al Canadà i en algun altre lloc, és que ja hi ha llocs on el sistema sanitari prescriu museu. Que igual que prescriu museu, podria prescriure arquitectura, podria prescriure dansa. És a dir, el metge et fa una recepta i t'envia el fisioterapeuta perquè tens una lesió muscular, però quan tens un altre tipus de dificultat, t'envia al museu. T'envia al museu amb una recepta. I el sistema de salut canadenc paga en els museus, perquè els museus formen part del sistema sanitari. Perquè, per exemple, amb estrès posttraumàtic, amb temes de maltractament, amb temes d'autisme i amb altres temes, un espai favorable i unes tècniques de conversa davant d'unes imatges generen uns resultats científics, es canvien les medicacions, és a dir, publiquen els resultats científicament. És un exemple potser extrem de fins a quin punt el museu pot tenir aquesta funció que us dic social, molt més atractiva, molt més interessant. Llavors, què defensem ara? Defensem que vingueu al museu a gaudir, un dia a riure, un dia a plorar, un dia a dibuixar, un dia a aprendre alguna cosa, un dia a quedar amb un amic, un dia a estudiar una cosa, un altre dia a veure una obra, un altre dia a veure en mil. Em torna a servir molt a l'exemple de la biblioteca. Entres a la biblioteca, agafes un llibre i d'un mires les fotos i el tanques, i d'un altre mires la coberta i el deixes anar. I d'un altre llegeixes l'última pàgina, fas trampa i mires com acaba i ho deixes. En el museu hem fet tants anys d'acadèmia i de rigidesa que el nostre públic no és crític. I és com si anés a un restaurant com aquests magnífics que teniu a la Garrotxa, com si jo anés a Calafina, a les Cols, i en lloc de decidir què prenc, obrís la boca i em anéssim posant coses sense opinar. Al museu encara estem així, quan en canvi tots, quan aneu a un restaurant, trieu si voleu primer, si voleu segon, si voleu postre, si el voleu cru, no cru. Devem ser el país que hi ha 17 maneres de demanar el cafè diferents, devem ser el país que es pot demanar el cafè, i a mi entrem en un museu, la sala 1, després la sala 2, després la 4, m'he saltat la 3, torna enrere a mirar la 3. Jo crec que això s'ha acabat. I els museus que no es donin compte d'això seran uns magatzems, molt bonics, però seran uns magatzems, amb llum, amb unes etiquetes al costat de les obres d'art, però seran uns magatzems. Jo crec que els museus hem d'oferir un relat, per això deia conservar, bàsic, investigar, bàsic, però ja no n'hi ha prou. Hem de projectar alguna cosa més, que és aquesta preguntes contínuament. Es pot visitar el romànic que hi ha al museu i, per descomptat, entendre com es va fer tècnicament, les circumstàncies del moment, la iconografia, però es pot parlar sobre violència, es pot parlar sobre mort, es pot parlar sobre identitat, es pot parlar sobre gènere. Hi ha una quantitat enorme de coses presents del contemporani que es poden fer. De fet, això també, quan penso en l'arquitectura que vosaltres feu, que salta molt les qüestions contemporals, és una altra cosa que defensem des del museu. No creiem massa que hi hagi museus contemporanis i museus antics, és mentida. Tots els museus són contemporanis perquè tots, quan entreu a un museu, entreu avui. La gent que avui ha vingut al museu ha vingut el novembre del 18 al museu. No hi ha museus antics, no es pot viatjar al passat, és mentida. I si viatges, això explicava Borges, si viatges al passat series un al·lucinat. Per tant, les coses passen ara i són en present, i els museus són tots de present. I el 1123 l'art contemporani era Sant Climent de Taüll. Això és una categoria també imposada. Llavors, prescindir d'aquestes categories, si és escultura, si és pintura, si és barroc o si és renaixement, si és del 1500 o del 1400, inclús a vegades prescindir de la informació genera un altre tipus de relacions que ens estan donant molt millor resultat. La gent davant d'una imatge
pot associar-la, vincular-la. Quan es produeix aquest vincle emocional amb les coses que hi ha al museu, després s'obre una gran finestra per la informació, perquè el vincle emocional és el que després dona això. Aquí tenim un exemple magnífic que jo haig de mencionar a la xerrada d'avui, que és el museu, els museus d'Olot, però sobretot el de la Garrotxa, que és un museu que a més és secció del Museu Nacional, teniu una directora de luxe, mimeu-la i cuideu-la, que em sembla que té un equip més minso, ja no el pot tenir, eh? Té molt mèrit perquè esteu exportant talent. Una persona del museu ha sigut nomenada director del Museu de Figueres, però ella s'ha quedat una mica en quadro. Aquest és un bon exemple també, no? De com, jo crec que en els museus, en ciutats com Olot, encara és més potent la idea de l'arrelament local. Un espai públic, un espai de participació, un espai que pot servir en els que esteu a prop per anar-hi repetidament, i construir i preguntes i reflexió sobre nosaltres mateixos i sobre què som, no per aprendre's de memòria no sé, l'obra de Clarà o l'obra de qui sigui. És un museu amb el que tenim una relació excel·lent, no sé quina muntanya de dipòsits el museu té a casa vostra, i més que en farem, n'hem fet uns ara recentment, que la Montse els ha presentat. Aquesta és una altra feina que també us volia explicar. Els museus abans hi havia una divisió que també era molt absurda. El Museu Nacional, perquè us feu una idea, té 300.000 obres d'art. Una xifra que, penseu-la dues vegades, és 300.000. Hi ha 23 reserves, no sé quants quilòmetres ocupen. N'exposem 5.000. Per molt que ens esforcem anar-les canviant, és un drama. El museu és com un iceberg i la punta és el que es veu, i és molt bonic veure les reserves, es pot fer, si voleu una visita per les reserves la podeu demanar, però és una cosa més parcial, més petita, no ho veu, el millor de persones que venen no el veuen. Amb aquest canvi que us dic, també ens ha passat una cosa molt interessant, que és que abans es deia, lo exposat és lo bo, lo de baix és lo dolent, i els criteris per bo i dolent tornava a ser el virtuosisme, si l'autor és conegut o no, si l'obra està perfecta. A la que hem aportat punts de vista completament diferents, obres que potser l'autor no és especialment conegut, o inclús la seva execució des del punt de vista tècnic no és la millor, són extremadament rellevants a la llum d'una idea. Us poso un exemple molt bonic d'una exposició que vam fer fa poc, que volíem parlar sobre gènere, que és un tema important, i sobre violència de gènere. En l'any 52 a Barcelona va haver-hi un congrés eucarístic i una mena de comando ultra catòlic va entrar al museu amb la complicitat d'algú del museu i va baixar a les reserves, i tots els nus que van trobar amb uns ganivets els van agredir molt, molt violentament. Les dones nues estan rasgades en els pits, és obertes, molt, és va ser una acció molt violenta. I afortunadament algú en aquells anys no va restaurar les obres. Doncs aquestes obres, que no ho sé dir ni el nom de l'autor, perquè són autors francament marginals, i tècnicament són uns nus dintre d'una qüestió bastant normaleta, sota la idea i sota el punt de vista del que estem parlant, són les obres millors que tenim al museu per parlar d'això. Per tant, no és veritat que hi ha unes obres bones i unes obres dolentes. Depèn del que volem explicar, depèn del que volem parlar, depèn de la proposta que volem fer al públic perquè el públic debateixi. Vam exposar aquests nus i, a part que va tenir molta repercussió, immediatament tres o quatre associacions, algunes feministes, altres més de violència de gènere, ens van demanar a quina hora podien instal·lar-se allà, fer debats allà, participar allà. Vam haver de tancar unes hores perquè tinguessin els debats allà. Eren unes obres que no s'havien exposat mai, ni tan sols quan les van rasgar estaven exposades, estaven al sota. Perquè si tornem en aquests criteris convencionals de la categoria, la qualitat tècnica i a l'ordre alfabètic o l'ordre cronològic, eren rellevants. Un altre exemple, relativament a prop d'aquí, són les pintures de la catedral de Vic. Sabeu que Sert va decorar la catedral i li van cremar la catedral. Bueno, no li van cremar a ell, van cremar la catedral sencera, però dins hi havia les pintures. El museu va recollir les pintures cremades. Tampoc s'havien exposat mai. Obriu les notícies avui. Hi ha uns que s'estan carregant Palmira, hi ha uns altres que s'estan carregant els Budes a l'altra punta del món. És a dir, la qüestió ideologia, patrimoni, utilització religiosa del patrimoni, instrumentalització de la cultura i les arts en favor, aquest és un tema que ens preocupa molt i que el volem defensar. Què vam exposar? Les pintures cremades de Sert. A partir d'aquí es pot parlar de tot, de la pròpia Guerra Civil, descomptat, que és quan va passar, però és un tema de present. Llavors, penseu en totes les col·leccions dels museus, quines possibilitats hi ha des d'aquest punt de vista. Nosaltres tenim un repte immens en el museu, que us convido a que hi participeu, que és en aquesta millor col·lecció del món romànica
fer alguna cosa més que el que fem ara, que és tenir els artefactes aquests, són molt poderosos, segur que els heu vist, són uns absis increïbles, sabeu que es van retirar dels Pirineus als anys 20 perquè l'Església se'ls estava venent als Estats Units. Llavors, amb una operació miraculosa, la Junta de Museus ho va arrencar d'allà, però si ho penseu és una gran paradoxa, perquè ho vam arrencar del lloc pel qual estaven fets. Llavors ara tu te'n vas a Sant Climent i la pintura la tenim nosaltres, i en canvi aquesta pintura està pensada per ser allà. Hauríem de donar veu, no?, en aquests territoris, hauríem de donar veu a... En el cas d'Olot no cal, perquè el Museu del Paisatge del país el farà la Montse, i per tant, qui vulgui veure això haurà de venir a Olot. No estarà al Nacional, estarà aquí. Però hauríem de donar veu en aquests territoris. Llavors, això també és un repte, una complexitat, un canvi que permet que el museu sigui... A mi m'agrada molt parlar potser de multidimensió, o sigui, un lloc on poden passar moltes coses. I aquí també aquesta divisió turistes, locals... comença a ser molt relativa. En el Museu Nacional, per exemple, aquest quasi milió de persones que venen, la meitat són locals, i nosaltres locals contem algú des de l'Ebre fins a la Vall d'Aran. Per això nosaltres és un local, un català, o algú que viu a Catalunya. I l'altra meitat són estrangers, però una cosa que es produeix magnífica és aquesta barreja dintre del museu, que a vegades no passa fora, a vegades sí que passa, però a vegades no. Segurament amb altres qüestions molt més candents, també el museu, si és capaç d'abstreure's d'aquesta càrrega feixuga històrica de lloc només pel relat acadèmic, sinó un lloc viu, obert, participació. Ara parlàvem amb ell sobre, no sé si heu estat al Museu Nacional, aquesta gran sala oval que tenim, que és immensa i caben 2.000 persones, la tenim buida. És una gran plaça pública per entrar, per participar. Jo veig el museu com una extensió del carrer. Hi ha un debat que seria una mica llarg. Jo crec que els museus haurien de ser gratuïts, igual que les biblioteques, són de pagament. Això, no sé si algú de la Generalitat ara aquí li agafarà un cobriment, perquè la Generalitat no hi està gens d'acord. Jo estic absolutament convençut que és un error. Sempre poso el mateix exemple. Passegeu per Londres, que tots els museus són gratuïts, i mireu què val anar pel carrer a Londres i aneu d'un punt a un altre i de sobte veieu que passeu per Piccadilly i dieu, ai, em sobren 5 minuts. Podeu entrar a la National Gallery, seure davant d'un Caravaggio i seguir caminant després pel carrer, sense pagar, sense treure la cartera, sense fer res. El valor públic d'això jo crec que és increïble. Igual que les biblioteques han aconseguit aquest espai, jo crec que els museus hauríem de fer això. Les col·leccions del país nostre són vostres. I si són vostres heu d'entrar i sortir tot el dia. Per què has de pagar una entrada? Llavors hi ha aquest sentiment absurd d'amortitzar-la. Home, com que he pagat, doncs m'estic 2 hores, no? Doncs bueno, a veure, el mapa, dóna'm el mapa. Llavors veus dos tios cabrejats amb el mapa. Hòstia, veus el marit a darrere, hòstia, queden 30 sales. No, això no pot ser. O sigui, entro quan vull, vaig un moment a veure Sant Climent i me'n vaig. O entro amb els nens, em foto un cacaulat a la sala oval i vaig un moment a veure el Gaudí i després me'n vaig. O m'estic tot el dia, també t'hi pots estar tot el dia, per què no? O pots descansar en un sofà, o pots anar a dibuixar i tornar a entrar. Llavors, jo crec que aquest esforç immens que fem de participació pública també ens legitimaria, perquè jo he deixat un tema que són els diners. És a dir, els museus som una mica tristos, els directors de museus, perquè sempre que sortim, que hay de lo mío. Diners, no tinc diners, necessito diners. És una mica, quan estem fent moltes coses i les estem fent amb menys. Si fóssim capaços d'obrir això i si fóssim capaços de que molta més gent entrés al museu i el fes servir, a mi m'agrada molt que el museu sigui útil per la gent, segurament hi hauria uns tercers demanant diners pel museu que ja no seríem nosaltres. Tothom té clar que la sanitat és important, tothom té clar que l'educació és important, jo crec que hi ha una tercera pota, que és la cultura, i que són els museus, que és l'arquitectura, que són les arts. Una societat sense cultura és una societat que no és lliure, que no és empoderada, que no té pensament crític. Jo tinc la sensació que amb el panorama que tenim a fora, que està molt fotut, mira que aquí esteu tranquils, però en general és un panorama complex, difícil, amb reptes molt, molt complicats. Hi ha una gran oportunitat, que és la cultura. Jo crec que la cultura és l'espai perquè els ciutadans siguem crítics, siguem lliures, tinguem pensament propi. Mireu com estan els mitjans. Ara un mitjà és un fake, el propi mitjà. Després a dintre està ple de fakes, però en general els mitjans tenen un problema, que és que són empreses i les empreses es deuen a uns interessos i per tant informar s'ha convertit en una cosa anòmala. Després tenim això, però això ens passa el mateix, que per destriar el que volem del que ens ofereixen també necessitaríem un assistent personal que ens digués què hem de llegir i què no. En aquest context jo crec que aquesta idea dels museus o de la cultura en general com a lloc crític, a lloc de reflexió, de construcció, a lloc de valor afegit, i el turisme en aquest sentit extremadament benvingut, perquè jo insisteixo, clar, s'ha de gestionar, per això està l'administració. El turisme mal gestionat causa molts problemes, el turisme ben gestionat
hi ha resultats com els que teniu aquí. Jo us felicito perquè la Garrotxa, jo hi vinc molt, la veritat és que aquest lloc no el coneixia, ho he de confessar, però ja m'he apuntat un cap de setmana, sí, perquè m'han ensenyat les habitacions i això, i hòstia, però, per exemple, jo soc un client habitual de la Fina, eh? I som molt amics amb la Fina, jo crec que és un lloc on ho heu treballat molt bé, i per tant ja heu arribat a uns estàndards. A Barcelona no ens n'hem sortit tan bé, la reunió en clave que coincidí, hi havia una gran crítica perquè ens hem carregat el centre, ja no tenim centre, ara hi ha un pla nou per la Rambla i tal, jo no sé què tal és, però costa molt. El resultat era injectar barcelonins a la Rambla, no sé com es fa d'injectar gent, jo. Això, ho veig una mica complicat. Eh? Amb els museus jo sóc optimista, tenim pocs diners, tenim pocs recursos, crec que molts dels problemes que tenim serien molt més fàcils de resoldre si aconseguim col·locar la cultura al centre. La cultura en aquest sentit més ampli, eh? La cultura, el tractament que vosaltres feu del paisatge és cultura pura i dura, i el que vosaltres feu amb l'arquitectura, per descomptat. Aquesta era la idea, dir-vos que esteu convidadíssims a venir, no al Museu Nacional, sinó a tots els museus. La xarxa de museus del país, ara som 20, Montse, perquè ahir vam aprovar l'entrada d'una altra, som 20 i esteu els 20 convidadíssims tots a venir i a fer-los servir i a dir què voleu dels museus, demanar, sol·licitar, ser més actius, ser més proactius, perquè és el que els museus necessitem, parar l'orella i sortir fora de les parets del museu, així que això és el que estic fent jo avui. O sigui que gràcies a tots i que disfruteu el premi, felicitats pel premi. Sense estar pendent del temps, ha quadrat, sí, el timing que tenia i del qual disposava. Enhorabona, perquè crec que ha estat molt enriquidora aquesta sacsejada cultural que ens ha transmès Pepe Serra, director del Museu Nacional d'Art de Catalunya, per aquesta nova concepció dels museus, no tant com a contenidors, sinó per la seva dimensió social de les arts, per ser útils, tot el que ha dit, que en prenem nota i que serveix també per, com a paradigma d'aquest context real que podem extrapolar a qualsevol àmbit de la nostra actualitat, no només als museus, sinó en tots els àmbits. Bé, hem parlat també de turisme, hem parlat de cultura, de museus, per tant, avui ens acompanya, i qui millor perquè sigui la següent persona a parlar, el director de l'Agència Catalana de Turisme, el senyor David Font. Aquí cedim la paraula. Bé, molt bon vespre a tothom, alcalde, president del Consell Comarcal, president de Turisme Garrotxa, amigues i amics. Bé, jo sóc el de la Generalitat, no? Ara ja cal... Perfecte. Però vinc a la branca del turisme. Per tant, la branca cultural la conec, perquè de fet és l'any del turisme cultural aquest any 2018 i l'any 2019 també serà l'any del turisme cultural, i algun dels projectes que tirarem endavant al Museu Nacional doncs hi té i tindrà un paper molt, molt important, i després us en parlaré amb una veu pinzellada, però jo us vinc a parlar del turisme, i agafant una de les paraules que el director del museu doncs traslladava, doncs és per on començaré. El turisme com una oportunitat. Catalunya va rebre l'any 2017 25 milions de turistes, o de visitants. Jo m'agrada parlar de visitants i no tant de turistes, dels quals 19 milions venien de l'estranger. Poca broma. 19 milions de persones de tot el món van decidir que volien venir a Catalunya a passar els seus dies doncs, de gaudir i del relax. Un sector que genera un percentatge molt important de l'economia del nostre país, però també de l'ocupació. Al cap i a la fi també una oportunitat per donar a les persones doncs, que busquen una oportunitat laboral, als emprenedors que volen iniciar una activitat empresarial, doncs el sector del turisme els dona aquesta oportunitat. Però un turisme, que jo m'agrada dir-ho, i jo porto dos mesos i mig escassos en aquesta responsabilitat, i les vegades que he tingut per poder-ne parlar ho he dit molt clarament i no me'n desfaig de dir-ho, i és una frase que me la crec i que intento aplicar-la en el dia a dia. I és que el turisme serà sostenible o no serà. I aquesta sostenibilitat va encarada amb dos elements, és a dir, ha de ser sostenible econòmicament i per tant ha de fer possible que aquelles persones i aquella gent que es dediquen al món del turisme s'hi puguin guanyar la vida, òbviament, però ha de ser sostenible territorialment també. I ha de fer possible, diguem-ho així, la convivència i la convivència entre els ciutadans d'una determinada ciutat, un determinat espai territorial, amb la convivència d'aquests visitants, que ara estem parlant de 25 milions i que en el futur creixerà aquesta dada
fem el que fem, perquè les dades ens demostren i ens demostraran que aquest turista, aquest visitant, cada vegada vindrà més al nostre país. Per tant, nosaltres tenim el repte de convertir aquesta oportunitat de com a país tenim, de seguir sent els líders, de captar aquest turisme estranger, de derivar-lo o de modular-lo cap allà on nosaltres vulguem que sigui aquest turista. Identificar elements tractors o identificar anys temàtics del turisme ens permet que siguem capaços de mostrar a tot el món, també al públic català, però també a tot el món, aquella potencialitat que tenim a nivell, avui, a dia d'avui, a nivell cultural, l'any que ve també a nivell cultural, el 2016 vàrem mostrar la potència gastronòmica del nostre país i qui sap que vindran uns anys del futur. Perquè al final la gent, els visitants, quan venen al nostre país, a la nostra destinació, ho fan moguts per moltes, segurament moltes circumstàncies, moltes informacions que ells han pogut rebre. Però al final el que volen emportar-se'n quan marxin de Catalunya és que han viscut una experiència que la voldran repetir en un futur i que ha sigut una experiència única que segurament en un altre punt del món no haurien pogut viure. I amb això és on nosaltres volem ficar-hi la banya, on volem que el turisme del futur treballi en aquest sentit. En espais com aquí, com a la Garrotxa, que al final el paisatge natural, la gastronomia, la cultura i tants altres elements els fan diferencials segurament d'un municipi de la platja, però que al final també la comarca de la Garrotxa té el seu públic i el seu públic objectiu. I amb això és el que estem treballant, en generar aquestes experiències, aquestes oportunitats i aquesta capacitat de poder fer arribar aquest turisme arreu del país i no només en aquells punts que realment són el pol d'atracció i que ho seguiran sent, malgrat alguns no vulguin que així sigui, però ho seguiran sempre, que al final una capital d'un país tiba molt a la gent i l'únic que hem d'aconseguir és que aquesta gent que ve a la capital del país els puguem estirar a la resta dels 946 municipis restants que té Catalunya. Per això nosaltres apostem per la gastronomia i apostem per la gastronomia des d'aquells que tenen 3 estrelles Michelin, però també aquell restaurant que té un producte de quilòmetre zero d'un productor de proximitat i que al final també li està donant un valor afegit. Apostem per aquell turisme que aposta per les vinyes i pel producte autòcton dels nostres cellers. Apostem per un turisme de l'arquitectura i avui segurament en serem també uns exponents. Aquell turisme esportiu que valora tant el Barça com el Girona, com l'Espanyol o com el Llagostera, per posar alguns exemples. Però al cap i a la fi el que nosaltres hem de ser capaços és de seguir identificant i seguir treballant amb aquest turisme com a motor de creixement sostenible, econòmic, pel nostre país, però també com un motor d'assentament territorial de la gent al territori. A vegades la sensació, i jo que vinc de comarca ho he viscut i ho patim, vaja, tenim la sensació que alguns territoris tenim tendència a perdre població. I a vegades hem de ser capaços de revertir aquestes dades o aquestes inèrcies a través de la generació d'accions, d'activitats que puguin arrelar les persones joves o les persones del territori a través d'iniciatives diferenciadores. El turisme és una oportunitat també per això, perquè aquelles petites microempreses, aquells emprenedors, aquelles persones que volen fer vida al seu territori, tinguin una idea per tirar-la endavant i que puguin aportar alguna cosa en un sector que l'allotjament i la restauració en poden ocupar la major part, però també les experiències, les activitats i l'entorn al voltant d'aquesta poden fer-ho possible. I tot això només es pot fer d'una manera, molt, molt clara, que és amb un consens amb el sector públic i el sector privat. Si les coses que tirem endavant des de l'administració, des de la Generalitat, en l'àmbit del turisme, no hi ha un consens també amb el sector privat, aquesta bona feina i aquest treball no ens portarà a bon port. Per això nosaltres el que sí que hem aconseguit és definir una estratègia pels propers 4 anys, que el sector privat s'hi ha sumat, que tot el sector públic en el seu conjunt, des de Turisme de Barcelona fins a la Vall d'Aran, per posar els dos extrems, diguem-ho així, del país, passat pel Patronat de Turisme Costa Brava Pirineus, òbviament Costa Daurada, Diputació de Barcelona i Lleida, també s'hi han sumat, amb aquesta entesa i amb aquesta direcció d'aconseguir
El que nosaltres parlem de les quatre D's amb el turisme. Un turisme que ens generi doncs, més diversitat en aquella oferta que puguem generar, que generi més desconcentració en el temps i, per tant, que un ciutadà, un visitant, pugui venir el mes de gener a conèixer la Garrotxa, però pugui venir el mes d'agost també, i, per tant, que tinguem la capacitat de ser atractius durant tot l'any al nostre país. Un turisme deslocalitzat, us ho deia abans, Barcelona seguirà sent un pol d'atracció. Fins al mes de setembre, fins a 44 milions de viatgers han passat per l'aeroport del Prat, poca broma, 44 milions de persones han passat per l'aeroport del Prat, 1,6 per l'aeroport de Girona, el que teniu més a prop, que tampoc és una xifra menor. Hem d'aconseguir que aquesta gent es mogui, perquè al final, jo la setmana passada estava a Austràlia donant a conèixer el nostre país i intentant captar el públic australià, els visitants australians cap a Catalunya, un públic, faig una petita parèntesis, que aproximadament fa viatges d'entre 21 i 27 dies a l'any seguits, perquè és un país, entre altres coses, que com que estan molt allunyats de tot, un treballador pot comprar vacances a l'empresa. Per tant, pot decidir renunciar a una part del sou a canvi de tenir més dies de vacances. I és un públic al final que ens interessa, perquè li agrada la cultura, li agrada la gastronomia, li agrada doncs, la natura, li agrada també la que seria doncs, la escapada de ciutat, i per tant doncs, estàvem a Austràlia doncs fent això. Per què ho dic això? Perquè al final nosaltres hem de ser capaços d'identificar allò que ens interessa com a país i no és créixer només en nombre de turistes, sinó créixer en aquells turistes que ens interessen com a país. I els turistes que ens interessen són aquells que deixen més despesa en el dia a dia. Per tant, jo us encoratjo en aquest sentit doncs, a treballar en aquesta línia. Sé que esteu fent bona feina a nivell de la Garrotxa. Una iniciativa com premiar aquelles persones, aquelles entitats o aquelles trajectòries de gent que són importants pel vostre territori i que posen també Catalunya al món és una excel·lent iniciativa. És la segona edició, per tant això té un inici i ha de tenir un llarg recorregut. La Garrotxa és un territori doncs, per conèixer, per descobrir, jo he pogut fer-ho en poques setmanes he pogut fer-ho un parell de vegades des del govern, però també la coneixia de molts anys endarrere. I també, òbviament, us estenc la mà des de la Generalitat a treballar i en aquest clima de consens, d'entesa, d'estratègia i de futur que ens permeti a tots plegats doncs, de seguir potenciant un entorn natural com el que teniu tots vosaltres. Per tant, moltíssimes gràcies. Gràcies, senyor David Font, director de l'Agència Catalana de Turisme. Bé, no sé si era premonitori o no, però tenim una pissarra. Després de la classe magistral del senyor Pepe Serra, dels deures que ens ha apuntat el senyor Font, anem també a passar balanç i a premiar l'obra d'algú que ja s'ha examinat, que ho ha fet amb nota i que avui estem tots plegats per premiar-lo. Després de 2 anys d'haver reconegut el senyor Joan Maria Prats, doncs és mereixedor que anem a distingir en aquest cas l'obra d'un despatx que sense moure's de casa està capaç de donar una dimensió mundial i universal a l'arquitectura integradora en aquest paisatge que ens envolta. Per tant, em sembla que les imatges parlen més que jo mateix. Per tant, anem a veure un vídeo que explica el perquè d'aquest premi a RCR Arquitectes. Thank you.
Font i el senyor Eduard Llorà, president de Turisme Garrotxa, si són tan amables d'aixecar-se, els encarregats de lliurar en aquest cas a un dels tres membres d'RCR Arquitectes, juntament amb la Carme Pigem i en Ramon Vilalta, com és Rafael Aranda. Segon premi, Turisme Garrotxa. Un moment, si per la fotografia es volen tirar sortir el logotip, així els mitjans gràfics prendre constància d'aquest moment. Perfecte. Fotografia, molt bé, ara sí. Doncs enhorabona, RCR Arquitectes. I pren la paraula en nom de tot l'equip, en Rafael Aranda. Bona tarda. En nom de la Carme, en Ramon i de tot l'equip de RCR Arquitectes, moltíssimes gràcies per aquest premi. Un premi que te'l donen els de casa, per nosaltres té molt més valor, vull dir, tingueu clar això. Tenim molt clar també que hi ha dues decisions que han marcat la nostra trajectòria. Varen estar preses només finalitzar els estudis, farà doncs, ja 31 anys. La primera va ser entendre que teníem que compartir, que la manera de donar respostes equilibrades i era a base de diferents punts de vista i de diferents sensibilitats. I la segona va ser decidir tornar al nostre lloc, tornar al nostre entorn. Encara ara, quan ens trobem arreu a fora d'aquí, en molts indrets que ens demanen per fer una xerrada sobre la nostra obra, la introducció a la que dediquem segurament el 50% de la nostra xerrada és precisament explicar aquests conceptes, el compartir i el tenir unes arrels, el pertranya a un lloc. No? Per nosaltres sempre ha estat important, perquè sempre hem considerat que precisament tenir unes bones arrels ens permetien poder somiar i poder somiar i poder avançar i poder plantejar conceptes bueno, d'una altra dimensió. No? Sempre ha sigut el que ens ha interessat. I sempre hem entès que gràcies a entendre l'entorn, el nostre entorn, és el que ens ha permès després entendre els diferents llocs on estem fent projectes,
O sigui, moltes vegades una de les preguntes que sempre se'ns fa, no? Com és que ara estigueu treballant a no sé on? No? Precisament podem estar treballant a no sé on perquè hem estat aquí i, com podeu veure, totes aquestes obres han estat fetes en els nostres primers anys de la nostra trajectòria perquè vàrem entendre aquest lloc. Perquè, i gràcies a entendre el lloc, és el que te permet sentir aquesta ànima i després que el projecte que tu estàs pensant pugui tenir l'ànima d'aquest lloc, no? Sempre ens ha acompanyat aquest paisatge humanitzat, aquesta configuració, o sigui, ara vaig recordant totes les imatges que estem posant quan fem aquesta introducció, no? Imatges, precisament una d'elles, és de tot aquest fons de Joanetes, no? O sigui, tota la vall d'en Bas, en totes aquestes primeres, bueno, tota la conformació, el fluvià, l'inici del fluvià, com passa per tota la vall, com estan situades totes les edificacions, com aquestes entregues d'aquests plans que van entregant amb les primeres elevacions, la cota, la 400, aquesta cota on se col·loquen les primeres cases de pagès, la implantació de totes les construccions i la conformació de tots els seus aspectes que la configuren, des de les cobertes a dues aigües, anant cap a les vessants laterals i no cap a les vessants en contra de la vessant. O sigui, tots aquests aspectes, la diferència entre la façana, que havia sigut un mur on només hi havia unes petites finestres, com perquè tenia que ser protecció, i en canvi com a partir d'un moment es va començar a obrir el mur i varen començar a aparèixer les galeries, les eixides, que moltes vegades aquí doncs, bueno, tenim present, no? I com aquesta construcció s'ha anat obrint i s'ha anat relacionant amb tot aquest entorn, no? L'espai profund, aquesta imatge de la faixeda, no? També l'hem tingut present al llarg de la nostra vida, no? Aquest espai profund de la faixeda, un espai sense límits, un espai, tots aquest sentiment, no? Aquest terra volcànic, i en canvi, doncs, bueno, aquesta verticalitat, aquesta entrada de la llum, les fulles del faig amb aquesta component horitzontal en contra de la verticalitat dels troncs, totes aquestes tonalitats, tota aquesta vibració, aquest espai profund sense límits, això, penseu que per nosaltres, que tenim molt clar que la natura és on hem de treure absolutament totes les premisses que després amb l'arquitectura intentem que tingui tota aquesta ànima que té la natura, no? Per nosaltres l'arquitectura és això, no? O sigui, crear espais que precisament facin sentir a les persones, no? Entenem que una vegada l'arquitectura compleix la seva funció programàtica, de funcionalitat, etc., després clarament té que complir aquest aspecte més, de fer sentir, més espiritual, més de, una mica de que la persona entengui quin és el seu paper en aquest món, etc., etc., etc. O sigui, també ens ha acompanyat, que també hi ha hagut imatges aquí, i que ha sigut una de les lliçons que la nostra arquitectura sempre ha tingut, i és com el material volcànic, tan present com el que tenim aquí, però amb tanta diferent expressió, no? Des del basalt, des de les columnes basàltiques de Sant Joan, Castellfollit, o sigui, amb aquests prismes basàltics, fins
a com el material volcànic després té l'expressió d'una greda, bueno, ja sabeu, no? O sigui, tota aquesta diferents registres, que després això, penseu que són lliçons que nosaltres, quan en algun moment hem optat per utilitzar l'acer com un material que era un material idoni en aquest lloc, perquè volíem trobar un material que, bueno, que dialogués amb aquest entorn, com hem entès que l'acer podia tenir també aquesta gradació, no? O sigui, podia ser des de... i podia tenir diferents aplicacions, però és gràcies a la lliçó que vàrem aprendre d'un basalt i d'un material volcànic, m'enteneu, eh? I com un acer és molt diferent quan és una xapa de 3 mil·límetres a quan comença a tenir 10 mil·límetres o quan comença a tenir 20 mil·límetres. O sigui, des de ser un recobriment pot arribar a ser estructura, un mateix material. Però això són lliçons que te les dona la natura. Tots aquests aspectes són el pòsit, han estat i són el pòsit de la nostra arquitectura. I no voldria allargar-me, però tampoc volia finalitzar sense agrair, i això una mica a tots vosaltres que heu tingut una mica relació, sense agrair la confiança que al llarg d'aquests quasi 30 anys hem tingut per part del parc natural de la zona volcànica. O sigui, ens han permès, ens han deixat assessorar en tots els temes arquitectònics i paisatgístics, i nosaltres sempre hem entès que d'alguna manera aquesta confiança per nosaltres era com una mica retornar tot el que aquest entorn i tot el que aquest paisatge ens ha donat, no? I nosaltres d'alguna manera fem aquesta petitíssima aportació amb aquest assessorament com per intentar que tot el que ens envolta vagi mantinguent l'essència i l'ànima amb la que, bueno, anys, darrere anys, i una mica aquest paisatge humanitzat ha anat creant, no? Moltíssimes gràcies. Enhorabona, RCR, una vegada més, per aquest segon Premi Turisme Garrotxa. Bé, arribem a la recta final d'aquest acte, acollidor, en un lloc tan especial, tan màgic, en què hem après que gràcies a la interpretació de la natura hi ha un equip d'arquitectes que ha estat capaç de projectar l'arquitectura des d'Olot a tot el món, també a través dels paisatges humanitzats, dels RCR, hem escoltat la dimensió social que han de tenir els museus que venen i també les 4Ds del turisme que volem que vingui. De tot això ho recollim, n'hem pres nota, ens ho portem a la butxaca cadascun de nosaltres i per tant anem acabant un acte que ve seguit d'aquí pocs instants d'un refrigeri, però abans l'encarregat de tancar-lo és el president de Turisme Garrotxa, el senyor Eduard Llura. Bé, moltes gràcies, president del Consell Comarcal, alcaldes, David, gràcies per acompanyar-nos avui també. Encantat de que vinguis les vegades que puguis, fa poc que estàs ocupant aquest càrrec, ja t'hem vist dues vegades i jo crec que és fruit d'aquesta vocació que tens de voltar pel territori, t'ho agraeixo perquè aquí fem molta feina i que vingui gent, doncs, a acompanyar-nos ens agrada molt. Rafael, gràcies també per acompanyar-nos, és un honor poder-te donar aquest premi, l'honor és nostre donar-te aquest premi per la feina que heu fet. També vull agrair amb en Pepe Serra que avui hagi vingut, doncs, a donar-nos aquesta conferència. També a Mas les Comelles, doncs, per deixar-nos, doncs, aquesta sala. A mi m'agrada sempre dir que Turisme Garrotxa tenim una feina, que és explicar tot el territori de la Garrotxa. I a vegades, doncs, jo sempre dic que la gent té un seguit d'imatges, un seguit de fotos en el seu imaginari i que la Garrotxa l'identifica en 5-6 llocs, no? Però la Garrotxa és molt extens. I jo crec que la feina que hem de fer Turisme Garrotxa és anar descobrint aquests petits espais, que són grans espais. Jo he de confessar, no havia vingut mai,
i me sorprèn d'una manera extraordinària com un lloc com aquí doncs, tenim un espai tan digne, tan gran. No? I per tant, una de les grans feines que hem de fer és anar sortint d'aquests espais que estem tan acostumats a anar i començar a voltar més i descobrir el territori. Això ho diu algú que també és la perifèria de la comarca, que soc de les Planes, i que per tant també animo a tothom a voltar a tot el territori. Jo crec que és una de les feines que hem de fer Turisme Garrotxa, i amb això els tècnics ho fan molt bé, i us agraeixo doncs, per descobrir-nos aquests espais. També vull dir, aprofitant una mica doncs, la conferència que ens ha fet en Pepe Serra abans, hi ha hagut algunes coses que m'han agradat molt, i t'ho he de confessar, perquè són reflexions que a nivell de casa també anem fent, i sovint doncs, quan tenien reunions amb els tècnics doncs, són coses que anem pensant. Primer, que vivim en un món canviant, això jo crec que sembla que tots ho patim i ho disfrutem. Disfrutem quan canvien cap a coses que ens agrada que vagi cap allà, ho patim perquè gestionar el canvi de vegades és complicat, però jo crec que és part de la feina que ens ha tocat fer qualsevol dels gestors públics que a dia d'avui doncs, tenen algun tipus de responsabilitat. Però m'ha agradat molt alguna de les reflexions que fas, diferents públics. Jo crec que nosaltres aquí, quan anem treballant pels diferents públics que venen a la comarca, de vegades pensem en productes que dius, i bueno, quanta gent vindrà, però quan pensàvem això amb el senderisme, per exemple, doncs acabes veient que el senderista acaba sent un recurs molt important i que els turistes que realment estan buscant això i que la seva motivació, acaben sent un número molt important. I per tant, jo crec que hem de continuar treballant per aquests diferents públics que ens agrada que vinguin a casa nostra, perquè són públics que porten els valors que el territori volem defensar. Hi ha hagut una altra cosa que m'ha encantat. Oblidar els rànquings de visitants, oblidar-nos dels números. I això és una cosa que penso que hauríem de fer, David, jo aquí, Generalitat, i teniu molta responsabilitat a oblidar-nos de rànquings. Ens n'hauríem d'oblidar de quants visitants, quanta ocupació. Hem de començar a parlar de quin públic ve, què ve a fer, com venen, què fan, quina repercussió del territori, quina repercussió social té aquest visitant quan ve a casa nostra. Hem de començar a posar tres indicadors. No ens val el número de visitants que ve, perquè un mal indicador acaba sent un mal incentiu. I per tant m'ha agradat molt quan en Pepe ha dit això, no? De dir, escolta, hem d'oblidar aquest tipus de rànquings, m'ha encantat. I després una cosa que també has dit i que jo crec que nosaltres també aconseguim a casa nostra i que tu mateix n'ets un, ho has patit a la teva carn, no? Crear un vincle emocional amb el museu, parlaves. Nosaltres crec que som uns grans creadors de vincles emocionals amb el territori. I que les persones quan venen a casa nostra no només venen a disfrutar d'una experiència turística, sinó que s'acaben enamorant d'un territori, de la seva gent, de la seva gastronomia, del que fem aquí a la Garrotxa. I per tant, crear aquest vincle emocional és una garantia de que realment fidelitzes aquest públic. I per tant, jo crec que això ho tenim molt clar. I per tant, a vegades, parlar de coses que són tan intangibles queda molt, molt eteri, però crec que és molt important començar a parlar d'això també. Quan parlem de turisme també hem de crear, de com creem aquest vincle emocional amb la persona que ve. Perquè al final el que volem fer és destacar valors. I acabat aquí és on també m'agrada explicar per què fem aquests premis. Aquests premis sí que premiàvem algú que realment fes una iniciativa que tingués una repercussió a nivell de promoció turística de la Garrotxa. Això és evident. Però també volíem que aquesta iniciativa, darrere seu, transmetés els valors dels quals nosaltres estem defensant i estem treballant cada dia perquè vinguin a casa nostra i ho defensem i ho creiem des del primer dia. Valors com la sostenibilitat, la responsabilitat, la proximitat, el compromís. I totes aquestes quatre paraules, aquests quatre valors, quan els expliquem, doncs ens venia a la ment l'equip d'RCR. I per tant, quan parlàvem d'algú que havia fet alguna cosa que realment era una iniciativa que ajudava a la promoció turística, però a sobres i volíem que tingués un valor a darrere, doncs era molt difícil trobar alguna iniciativa, però vosaltres la complíeu. Jo crec que abans ho has explicat. Deixeu-me fer un parèntesi. És que ho expliques amb una passió. I quan hi ha un compromís i realment sents la terra i sents el territori com a casa teu i ho defenses i ho vius, ho expliques amb la passió que ho expliques i ho expliques de la manera que tots ens acabes fent partíceps de la passió amb la que fas la teva feina. I per tant, jo realment m'encanta sentir-te, t'he sentit altres vegades, però és que em sembla que és de destacar. Els premis no només es poden convertir en un premi de la persona més destacada, sinó que el que hem de buscar sempre és que realment darrere d'aquestes iniciatives hi hagin uns valors molt importants. Parlem de la col·laboració amb el Parc Natural, per tant, d'un compromís de treballar. Ell diu, gràcies perquè m'han deixat treballar amb ells. Bueno, gràcies de tu poder treballar amb ells i poder-los assessorar. Per tant, aquest compromís que tens. Però també un altre compromís de sostenibilitat, de treballar amb materials molt bàsics. Abans ho vèiem, no? Acer, pedra,
això que de vegades són materials molt bàsics, realment acaba sent un tret distintiu que identifica la vostra obra, però també identifica la Garrotxa. I arreu on vas, quan veieu la vostra obra, de seguida ens ve a la ment la pròpia Garrotxa. Per tant, cada vegada que feu una obra a qualsevol lloc del món, esteu exportant un trosset de la Garrotxa en qualsevol lloc del món. I per tant, això és una feina fantàstica. Hi ha el compromís també amb la Fundació Bunca de promoure i de valoritzar el paisatge, l'arquitectura, les arts, cultura. Per tant, aquest compromís també hi és. I per tant, jo vull destacar no només el premi perquè us el mereixeu, perquè de tants reconeixements que teniu de la vostra feina i de la qualitat de la feina, aquí el que vull destacar d'aquest premi és que realment darrere d'aquest premi el que hi ha és un reconeixement als valors que teniu amb la vostra feina. I us ho vull agrair profundament. Aquest premi és una feina, és un premi a la feina que heu fet, a la feina que esteu fent i a la feina que continuareu fent. I, si us plau, continueu-la fent des de la Garrotxa, perquè us estem molt agraïts de que continueu sent la seu de casa vostra. I a la resta, moltes gràcies, acabeu de disfrutar d'aquest acte i merci per haver assistit. Bé, doncs ja hem fet el plat principal, el primer, el segon, el tercer, ara ens queden les postres a fora, que és el refrigeri, on podrem continuar parlant tranquil·lament en un ambient potser més fresc, fred, però també igual d'entranyable com aquest espai. Per tant, gràcies per assistir. Gràcies.